25 punts. En referim amb l'Escola Municipal de Música es pretén potenciar l'educació musical i artística per a tothom, tant aficionats com professionals. Vol fomentar també la pràctica musical i l'expressió corporal entre la població. Iniciem un procés que ens portarà a tenir una escola municipal de música i dansa. I subratllem la dansa perquè és voluntat d'aquest equip de govern que el poble compti amb una escola que amb el temps acabi sent una escola d'expressió. Per això hi afegim la dansa. L'escola s'ubicarà al CEIP Mil·lenari en un futur i un cop condicionat tot l'espai es traslladarà a la Tèxtil Rase. Allà s'hi faran programes educatius de llenguatge musical, expressió corporal i pràctica vocal i instrumental. De moment es desconeix l'inici de funcionament de l'escola, dependrà de les subvencions del Departament d'Educació de la Generalitat, però la intenció és que s'iniciï el mes de setembre. La concessió de l'escola serà adjudicada mitjançant concurs públic per procediment obert, on s'hi podran presentar totes les empreses o col·lectius interessats. Una d'aquestes és l'Escola de Música Lluís Collell, que també es presentarà al concurs.